La selecció espanyola de waterpolo masculí no ha aconseguit mai aixecar un títol europeu. El conjunt de David Martín arribarà a l'Europeu de Barcelona amb un equip més consolidat que no pas el que va disputar al Mundial de Budapest l'estiu passat. El combinat espanyol, que fa 17 anys que no guanya un títol important, demana que per Barcelona 2018 no arribi la pressió de les medalles. Crec que no seria just amb aquest equip que acaba de començar la pressió de guanyar l'or europeu, no? Que ho intentarem i ho lletarem, però crec que no seria just. L'objectiu sempre és anar per la medalla d'or. Sí, al final sí, no es pot aconseguir entrar dins les medalles, però l'objectiu general de l'equip estic convençut que és anar per la medalla d'or. A poc l'equip anirà creixent, per tant jo soc optimista. És veritat que queden 4 mesos, queda molta competició al mig, però sí que ja comences a pensar perquè l'Europeu de Barcelona és la competició més important de l'any. Els rivals d'Espanya seran Montenegro, França i Malta. L'equip de David Martín debutarà amb els maltesos, rival a priori més assequible. Que és bo que l'equip comenci amb Malta, que és un rival que crec que hem de guanyar, però ens evitem el primer partit amb molta tensió. La selecció espanyola femenina té encara molt present l'europeu del 2014. A Budapest, el conjunt de Miki Oka va aixecar l'últim gran títol del waterpolo femení. És molt maco quan tu arribes a dalt, el complicat és mantenir-se, jo crec que ho estem fent, mantenir-nos a dalt i intentarem tornar a guanyar aquest europeu. És molt complicat, però nosaltres treballem i entrenarem per això. Guanyar un campionat un any i el següent estar a baix, això és molt fàcil. O sigui, el difícil és mantenir una continuïtat de victòries, una continuïtat d'estar allà. L'any 2013, Espanya va proclamar-se campiona del món a les piscines Picornell, una instal·lació talismà per a les jugadores de Miki Oka. A nosotros nos gusta mucho Picornell, nos gusta mucho primero porque es una instalación fantástica para el waterpolo. Segundo, porque jugamos en casa y tendremos la afición, que bueno, eso ayuda mucho. Y luego también, pues bueno, porque los recuerdos de Picornell pues són bastante buenos, no? Vaig viure el Mundial de Barcelona 2013 des de fora i va ser increïble i no em puc imaginar com deu ser jugar l'europeu des de dins de la piscina, no? I viure aquesta experiència. Les rivals d'Espanya seran les seleccions d'Hongria, campiones d'Europa actuals, Sèrbia, Rússia, Turquia i Alemanya. I les dates que cal guardar en l'agenda del 14 al 28 de juliol.